A tothom, engeguem altra vegada el cicle de xerrades que vam començar ja fa un temps sobre el feixisme. Avui és un dia de fet una mica així complicat perquè molta gent ha anat a Barcelona i hem d'agrair tots els que sou aquí perquè molta gent, jo al nostre cas no hi hem pogut anar per altres temes, però doncs a la gent que avui ha anat a Barcelona i que aquesta tarda a més sou aquí, doncs en nom del col·lectiu i de les presents que tenim aquí, ens agraïm que hagueu vingut. Jo no em vull allargar massa perquè si no acabat s'ha de parlar, de veure un documental. Ells dos tenen moltes coses a explicar, només se presento qui són i ens agarrem amb el documental. El Xavier Tolosane és a la meva esquerra, és membre de Terra Lliure, va ser detingut a l'any 92 i és militant de Poble Lliure. I el Toni Infante, de la meva esquerra, és coordinador de la plataforma pel dret a decidir del País Valencià. Avui veurem un documental que aquesta tarda en parlàvem en família, mentre molta gent del país celebrava les Olimpiades, que érem en un país olímpic i que hi havia molta gent que estava bueno, molt engrescada en tot el tema olímpic i semblava que les coses havien d'anar molt de cara. Resulta que molta gent que ha lluitat i ha treballat per aquest país, doncs el govern de l'estat espanyol els empresonava, els ataconava i els detenia. I avui volem explicar doncs, el que va passar, perquè de fet potser no varia massa del que està passant ara, que és el que dèiem ara, aquest país que ens oprimeix per dir d'una manera o altra, ja fa anys ja fa dècades que ens fa precisament això, oprimir i quan ens queixem si convé fotre'ns derrot i fotre'ns a la presó. Acabat parlant amb els dos, deixem-ho aquí, ja parlarem, passem el documental i ja de seguida anirem a fer. Gràcies. Bé, se deixo amb les dues persones que faran la xerrada. Se sent això? No sé, sí, ara. De fet, bueno, ens podem quedar parats, no? Ja veiem quin estat espanyol tenim, el mateix que hem tingut durant segles, continua siguent el mateix avui dia. Hola, bona tarda. Soc en Xavier, vaig ser torturat el 92, però ja des de fa uns dos anys que aquest documental s'ha de córrer per diferents indrets i voldria agrair al col·lectiu 25 d'abril que ens hagi tornat a donar l'oportunitat d'explicar uns fets que majoritàriament la gent no coneix. Penseu que cada cop que veig aquest documental, doncs, quasi que el visco aquelles hores i aquells dies, aquells 5 dies d'incomunicació, i el meu company m'ha vist moltes vegades enfonsar-me perquè la impunitat en què ells van actuar, no tant ja com per les tortures en si mateixes, sinó la impunitat que van actuar fa més por i fa més indefensió que qualsevol cop de puny, qualsevol bossa, qualsevol electrode. I nosaltres, i molts, que hem estat des de fa molts anys a l'extrem de la lluita independentista, sabem i els coneixem bé com actuen i el que fan. I sabem que ells tenen les eines, tal com heu escoltat, que la llei antiterrorista no està derogada, ni molt menys, fins i tot a França s'ha ampliat, doncs sabem que tenen les eines per tornar-ho a fer. Malgrat això, i l'angúnia que em fa recordar aquells moments, doncs cada vegada que me criden per poder participar amb altres companys que van patir la repressió, per poder explicar el que en aquest documental, que ja en si mateix ja ho explica, perquè entre una declaració i una altra doncs, podríem recollir el que va patir cadascú de nosaltres, doncs ho tornarem a fer, no? Ho tornarem a anar allà on criden i allà on vulguin saber què va passar el 92 i que
hem de ser conscients que allò va ser també l'inici després d'un llampec, no? Bé, dit això, jo vaig ser detingut a Tarragona, al Pla de Palau, del Palau d'Arquebisbal de Tarragona, quan anava a portar el meu cunyat a casa seva a les 11 del vespre, el darrer dia del juny del 92. Abans ja s'havien produït unes 6 detencions per Manresa i per Barcelona, que ja van donar la senyal, i sobretot a mi, la senyal de que de lo que podia venir. És cert que vaig tenir l'oportunitat de marxar, però no ho vaig fer perquè en aquell moment estava en parella, tenia dos fills, vull dir, un fill, i de 2 anys, i vaig considerar que, bueno, calia esperar a veure què podia passar. La qual cosa no és que fos innocent, que no me vinguessin a buscar, però vaig jugar una mica amb aquesta qüestió, però al cap de 3 dies, que és una mica el que entre nosaltres i el nostre entorn tenien calculat quan hi ha detencions, de si passats 3 dies no et venen a buscar, doncs és que els companys han pogut respectar el teu nom i llavors tot ha pogut anar bé, no es va produir. Les tortures, com heu vist, van ser molt dures i bé, el tercer dia vam venir a buscar, vaig ser conduït al quartel de la Guàrdia Civil de Tarragona, me van tenir tota la nit en peus contra la paret evitant que pogués descansar o dormir, i l'endemà, a Trenc d'Alba, me van conduir per carretera fins a la 111 Comandància de la Guàrdia Civil de Madrid, que és on estàvem. Bé, bueno, després ho vam saber on es van dur. No? Evidentment, en aquell moment no ho sabíem. No? Allà, abans d'arribar allà, mig camí, a l'alçada de Saragossa aproximadament, me van amenaçar d'anar a buscar la meva companya, d'anar a buscar un fill, etc. No? Me van dir fins i tot els artefactes que jo havia col·locat i, doncs bé, com van encertar amb un 90%, vaig dir que sí, que els havia, aquells artefactes que ells manifestaven, del qual m'acusaven i pel motiu que me venien a buscar, doncs ho havia fet jo. Malgrat ja haver dit i haver confessat, per dir-ho d'una manera, la meva actuació com a membre de Terra Lliure, doncs no me vaig poder escapolir de les tortures que aquí heu vist. No? Cops, sobretot la bossa, bàsicament a mi no m'han aplicat electrodes, ni tampoc la banyera, però la bossa va ser una qüestió contínua i el tema dels cops també. Penseu que quan venia sobretot els primers dies, la meva preocupació, sobretot el meu pensament, estava en quants dies es portaven allà, no? Perquè no havia manera de saber quants dies em portava. Una manera que vaig intentar saber-ho va ser a través de la metge forense, que, tal com ha dit el company, no examinava a ningú, simplement mirava, et preguntava, com deies, i si te trobaves bé, i si t'havien tractat bé o malament. I jo l'únic que li preguntava era quin dia estava, per saber si havien ampliat la meva incomunicació o no. Quan vaig saber, al cap de les diferents entrevistes que m'havien passat de 3 a 5 dies, doncs bé, bueno, tot va anar de la mateixa manera. No? El 5è dia vaig passar a declarar el garçon, el senyor jutge Garçon, que davant de les evidències de les tortures no va fer res, com no va fer res tampoc amb els altres, i me van traslladar a la presó de Guadalajara. Què vull dir amb això? Que a Guadalajara vaig estar amb altres dos companys, perquè els altres anteriors i els posteriors els van anar redistribuint per la zona de Madrid. I el que us vull dir és també una mica el que ha explicat la companya del Musté. En ple juliol, bueno, jo quan vaig sortir a la comunicació no tenia roba ni res. Un altre pres me va passar roba, però la roba que me va passar era un xandall de pluma d'hivern
i la meva parella va poder accedir a veure'm cap a mitjans de juliol, i bueno, igual que el vostè, doncs me va veure amb la cremallera del xandall fins al dalt del coll per evitar de veure tots els cops que, o les senyals dels cops que portava a sobre. No? Més aviat, més preocupat jo per ella, de que pogués estar tranquil·la i pogués resoldre les qüestions que teníem pendents familiars, que no pas per el que m'havien fet a mi. No? Bé, una altra qüestió, tot plegat, vull incidir sobre en que la impotència d'estar a les seves mans és tal que companys que van sortir de la incomunicació i van arribar a la presó i expliquen que per ells va ser un alliberament, a mi concretament encara portava uns quants dies a Guadalajara, que a les 10 de la nit, ja quan tothom estava tancat a les seves cel·les, em van portar cap a Madrid, no? De Guadalajara a Madrid. La por, l'angúnia, va ser tal que bueno, me vaig convidar del meu company de cel·les pensant que no sabia on anava. No? Vull dir, penseu que la seva capacitat de generar terror i la seva capacitat de poder i de poder fer el que vulguin ells amb qualsevol persona, doncs és tal que bé, aviam si algun dia podem girar-ho tot i que la llei antiterrorista sobretot desaparegui, no? I les llibertats puguin ser establertes d'alguna manera més controlada. Tot i que la llei antiterrorista, la cançó no ho diu, però la llei antiterrorista permet que el jutge instructor estigui durant els interrogatoris, cosa que ell mai va fer. Bé, penso que després poder, si voleu fer preguntes molt concretes, tota l'angúnia que me fa parlar després de veure el documental, gustosament us entraríem en més detalls o qualsevol curiositat que pugueu tenir. Val? Gràcies. Bé, bona vesprada a tots i totes. Gràcies per estar aquí. Gràcies al col·lectiu 25 d'abril. Coincideix la data del 25 d'abril en la Diada del País Valencià. Nosaltres el 25 d'abril commemorem la desfeta d'Almansa, quan van començar a perdre la nostra independència com a poble, primer el País Valencià, després Catalunya, després les Illes, ja fa més de 300 anys i encara continua. Estem segurs que ja per molt poc de temps, almenys en part de la nació, però ara. Quan fa 4 anys van començar hauríem de fer alguna cosa per recordar allò que va passar al 92, no ho fèiem per una qüestió de nostàlgia. Sí que és veritat que ens ha servit de catarsi, no? De catarsi a la gent afectada i a les famílies, però no n'hi havia una voluntat de nostàlgia, sinó intentar fer una explicació política de què havia passat. I, de fet, la pràctica totalitat de la gent afectada directament, tota la que surt en el documental i alguna més, continuen estant en les files de l'independentisme. Fins i tot amb més confiança que en el 92. No? Jo crec que és una primera lliçó positiva, important. La pràctica totalitat, són militants, continuen fidels a la lluita del nostre poble i continuaran, i continuarem. La segona qüestió és, bueno, quin era l'objectiu en aquests moments de l'estat espanyol? Jo crec que surt molt clarament al documental, però l'objectiu era trencar la resistència del nucli d'independentisme organitzat. L'independentisme a casa nostra, en aquests moments, aleshores, era prou minoritari, però no les raons. I aleshores, durant els anys 80, s'havia produït una onada molt important, va créixer per primera vegada una onada de l'independentisme molt i molt important. I l'estat espanyol no podia permetre's això. Va aprofitar el tema de les Olimpiades del 92 per a desfer el nucli dirigent d'aquest independentisme que no es rendia, que a més començava a plantejar alternatives que pogueren arreglar
en sectors molt amples del nostre poble. I va anar contra Terra Lliure, va anar contra el Moviment Defensa de la Terra, va anar contra comitès de solidaritat dels patriotes catalans, va anar contra la premsa que intentava fer periodisme lliure des d'una òptica catalana o de països catalans, no? I per què? Pues, doncs perquè des del nostre punt de vista l'estat espanyol, la seva essència, és un estat autoritari. L'estat espanyol no és un estat democràtic. No és que tingui una democràcia de baixa qualitat. És que no ha sigut mai un estat democràtic. Que la seva essència és una essència de dominació. L'actual conseller d'Economia de la Generalitat Valenciana, Vicent Soler, que abans de ser conseller és catedràtic d'Economia Aplicada, una persona que sap del que parla, ja ha explicat moltes vegades, i jo l'utilitzo de referència, per no dir nosaltres diguem, sinó no, una persona de molta autoritat acadèmica, que l'estat espanyol està constituït des d'un punt de vista jurídic, polític i econòmic des del seu principi al servei de 400 famílies. No hi ha el servei de Castella o de l'Espanya profunda que veguem, sinó dins d'això el servei exclusiu de 400 famílies. No? L'estat espanyol ha utilitzat sempre, sempre, la repressió, la detenció, la tortura, va ser l'estat que abans va començar a aplicar la Inquisició i l'última persona víctima de la Inquisició va ser un mestre de Russafa a València que va ser mort per la Santa Inquisició. I les pràctiques de dominació i de sempre han sigut les mateixes. I clar, i per què la raó de ser d'aquest estat? Doncs perquè viuen de l'expoliació. És a dir, la seva ràbia, la seva inquina contra el poble català, i no solament contra el poble català, també el poble basc, galec, etcètera, però sobretot contra el poble català, ve sobretot per trencar-nos com a poble, com a comunitat cultural, però per poder mantenir la seva expoliació econòmica. Ells viuen de la nostra producció. Del País Valencià s'emporten tots els anys més de 6.000 milions d'euros que no tornen. Però és que de Catalunya són 16.000. I de les illes tenen una economia que es pot qualificar clarament com a colonial, una expoliació que està al voltant del 15% directe. No? I aleshores, la raó de ser de l'estat espanyol, la raó de l'aplicació de la detenció, de la repressió, de la tortura, té un rerefons i és aplicar-nos l'expoliació econòmica, la dominació, aquesta estructura. No? I sistemàticament s'han dotat de mecanismes jurídics, entre cometes, polítics, militar, policials, repressius, per a fer-ho. I ara és d'ara, nosaltres, en una certa experiència, perquè vam patir allò, a mi em varen detenir, com explica en el documental, i vaig tenir una mica de sort, entre cometes. Van començar els interrogatoris, primer en una caserna de València i després en una altra. I hagueren de portar-me a l'Hospital Clínic per un problema cardíac. Això té una càrrega, però per altra banda me va lliurar de lo pitjor que els companys tingueren. No? Però això no és una qüestió personal o d'un col·lectiu. És una situació política que avui hem vist com en Barcelona milers i milers i milers de persones han sortit al carrer, doncs perquè tenim vora 400 persones, càrrecs electes, persones elegides per el poble català que estan dins de processos judicials. Expresidents de la Generalitat, presidenta del Parlament, conselleres o exconselleres, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores. I avui hem hagut d'eixir una altra vegada milers i milers de persones a dir que no es deixarem que caminen a soles, que el poble estarà en ells. No? Però l'essència de l'estat espanyol no canvia. Per això jo crec que avui, 4 anys després
de haber fet aquest documental, confia 20 anys de l'operació Garçó, jo crec que té una lliçó molt bona, i és que nosaltres, si la majoria del nostre poble, que volem simplement ser el que som, simplement això, i no estar dominats per un altre, per tant, volem la nostra independència, poder decidir sobre la nostra vida, sobre la nostra cultura, sobre la nostra economia, etcètera, etcètera, hem de saber que l'estat espanyol no ha canviat la seva essència i que haurem de dotar-nos de l'única cosa que pot possibilitar que el nostre poble guanyi, i és estar preparats per a mobilitzar-nos una i una altra vegada a favor de la llibertat individual i col·lectiva del nostre poble. I tot i que ara la història recent està demostrant que segurament assolirem la independència per parts, primer Catalunya, després ja veurem les Illes, el País Valencià i tot això, que l'objectiu, no hem d'oblidar-lo, és la confederació o federació dels països catalans, la independència, però tampoc simplement per canviar una bandera, sinó per posar una nova nació, que és una molt vella, que és la nostra, al servei de les persones i poder posar l'estructura econòmica, política i jurídica al servei de les nostres necessitats, de la immensa majoria del nostre poble, del poble treballador, que són nosaltres. I la lliçó que avui podem extraure d'aquest documental i del que va passar en el 92 és que no podem anar-nos-en simplement i dir bueno, ja s'ho faran, bé, ja votarem i això serà prou. No, no. L'estat espanyol va a requerir, per a guanyar-les, va a requerir d'una voluntat i una firmesa democràtica del nostre poble d'eixir totes les vegades que calguin al carrer, d'autoorganitzar-nos perquè la cosa serà, ho aconseguirem, estem absolutament convençuts i convençudes, però no serà fàcil. Gràcies. Podeu preguntar el que vulgueu, eh? Vull dir, a mi m'acosta entrar, sobretot quan veig el documental, però un cop ja hi he parlat, doncs podeu, no, no sé lloc, sisplau, eh? Una pregunta. Acabat de judici que feu al tindre, un tema judicial vostre, s'han quedat antecedents penals, no sé que no s'han quedat antecedents penals, se van perdonar la vida, per dir d'una manera o altra, o com ho tenim? Però va haver un pacte que no van participar els nostres advocats, no va demanar cap de nosaltres va demanar la amnistia, l'indult, perdó. Cap de nosaltres va demanar indult, ni tan sols cap de nosaltres va demanar el trasllat de presons de l'estat espanyol a Catalunya. Una qüestió que abans era endèmica, perquè altres caigudes anteriors d'altres companys independentistes per diferents fets els havien tingut segrestats, com podien tenir ara segrestats la gent de bascos que estan a Cádiz o a Canàries o a un altre lloc. Les conseqüències de l'indult eren simplement que bueno, sortíem amb llibertat i que teníem, si en 5 anys fèiem una altra acció o érem acusats d'una altra acció de col·locació d'artefactes o de banda armada o qualsevol cosa per l'estil, doncs les penes que quedaven congelades, per dir-ho de manera, es sumarien. No? Però fins i tot multes tampoc no es van generar ni tan sols multes. Vull dir, nosaltres entenem que va ser un pacte entre el PSOE que governava en aquells moments, que va aplicar el primer govern Aznar amb el Jordi Pujol. Per què? Perquè la militància efectiva de Terra Lliure no eren 60 persones, eren moltes poques més. I es van accedir, però en el que hem estat parlant una mica, que no eren només els que estaven fent lluita armada d'aquella manera. Clar, d'aquella manera se sap a posteriori, no? Però van estar uns quants anys, des de principis dels 80, amb una organització que es deia Terra Lliure, que feia accions, en el que nosaltres en denominem accions defensives, que atacàvem els concessionaris,
els quartiers de la Guàrdia Civil, però sense buscar en cap moment víctimes, no? Perquè enteníem que aquest era un altre pas. I això encara els hi feia molt més mal que no el que feien els bascos, que tenien víctimes de guàrdies civils i tal, no? I a més, encara se van sorprendre moltíssim quan van veure que ni teníem diners, ni teníem armes, ni teníem infraestructura, i que quatre catalans o 10 catalans els va tindre en joc durant molts anys, no? N'hi ha una qüestió que en això hem de tenir en compte. Una qüestió és que no tingués, diguem, des d'un punt de vista jurídic, causes obertes, però no te les tanquen mai, eh? És a dir, des d'un punt de, quan passes per un lloc d'aquest, per una caserna i tal, i quan t'estan fent la fitxa, t'estan fent la fitxa per 5 vegades, no? I algunes d'elles van a nivell internacional, eh? I això està ahí. No desapareix. Una altra cosa és que lo puguen utilitzar jurídicament o no en un judici, però policialment sí que l'utilitzen. Sí. I tant, i això va ser prou generalitzat. En el meu cas en concret vas perdre la feina, i no solament jo, la meva companya, que era funcionària interina, la va perdre també, i a més no hi havia forma on trobar feina. Bé, jo les seqüeles que vaig tenir, que van durar en el temps, va ser que no em podia tapar amb un llençol a l'hivern, ni tan sols un llençol, la manta ja, algú exagera que no. Una altra qüestió és que tinc moltes dificultats en relacionar les cares amb noms, per lo que explicàvem abans, de que els interrogatoris estaven basats bàsicament en vinga a passar fotos de llibres, amb gent, amb fotos i més fotos, no? I bàsicament una la vaig superar, i que és, ara ja fa uns quants anys que puc dormir tapant-me, amb manta i tot, però a Guadalajara, per exemple, ni tan sols amb un llençol finet podia, no, me venien mals somnis, me faltava l'aire, m'ofegava, i bé, això amb el temps, no sé si és perquè, no és que ho hagi superat, no, perquè igual me pot tornar, però també la tranquil·litat de casa, de l'entorn, de que veus que l'ambient no està en les mateixes condicions de llavors, que la qual cosa no vol dir que es tornin a repetir, vull dir, això que quedi clar, eh? I si les repetim, doncs, bueno, ja veurem com les afrontem, no? Sí, jo, en el meu cas, per exemple, jo tinc claustrofòbia. Jo tinc dificultats en ascensors, en qualsevol espai que no domini la porta. I després, per exemple, he pogut guanyar-me la vida professionalment viatjant molt, i teníem, cada viatge en avió era un recordatori, no? Aleshores, el que sí que passa és que vas dominant la situació, no? Però això són coses que deixen petjada, clar. I n'hi ha gent que l'ha superat millor, i n'hi ha alguns companys, per exemple, en el documental n'hi ha gent que no ha volgut eixir, perquè encara les següents, diguem, seqüeles són molt visibles i psicològicament molt dures. Sí, això és un element. I coincideix en tots els episodis de lluita de tots els pobles contra estats que dominen i que utilitzen la tortura, és un element que juguen. No, perquè ja des de... Anem a veure, des del món polític en aquella època es parlava de qualsevol mètode de lluita és vàlid per assolir la independència, val? Qualsevol mètode de lluita, des del pacifisme o com Xirinacs, tipus Xirinacs, o la lluita armada, no? Però el debat polític no anava a buscar víctimes. Vull dir, sí que es buscava fer una organització que fos un coixí que pogués aturar les,
les anades de bola, diguéssim, de lo que estava succeint aquí als països catalans, no? Vull dir, evidentment, va haver-hi debats de si se tenia que donar el salt en aquest sentit o mantenir la lluita armada com una qüestió de resistència organitzativa i de suport i de lectura de lo que el moviment polític anava desenvolupant. I bueno, això sempre va estar així. El percurs no va generar cap mena d'intent de salt cap al davant. Almenys des de... Bueno, sí, però jo, nosaltres pensem que el que volien era uns Jocs Olímpics tranquils. De fet, les unitats que van intervenir als Països Catalans en l'operació Garçon eren bàsicament d'especialistes que ja estaven rodats a Euskal Herria i que van aprofitar la treva d'ETA que havia negociat amb l'estat espanyol per intervenir aquí en tota tranquil·litat. Però n'hi ha dues qüestions que voldria opinar. Una, la pràctica Terra Lliure sempre va ser de propaganda armada. És a dir, l'únic que es feia era atemptar contra béns immobles de l'estat espanyol com un element d'activació de la consciència. Aquí va venir la reforma i semblava que s'havia tirat una patina i que aquí estava tot clar, no? I bueno, les presons mai va deixar d'haver presos polítics i preses i els drets del poble treballador mai s'havia reconegut i els drets del poble català menys encara, no? Es va fer una Constitució en contra del dret d'autodeterminació. Per exemple, els països catalans no poden tenir cap mena de relació i tot això, no? Aleshores, va haver un grup de gent que des de l'independentisme va mantenir l'espurna que avui, molts anys més tard, s'ha multiplicat per milers i milers i milers de persones que han despertat i que veuen que si volem tenir futur, un futur de dignitat, hem de ser independents. Sí, no? Per tant, però això forma part del fil de la història, és a dir, avui són milions de persones que volen això gràcies a que fa dues dècades i mitja o tres dècades va haver un nucli reduït de gent que es va mantenir. I aquesta gent ve dels anys 60, eh? És a dir, n'hi ha un procés. I clar, aquest procés ve també de mirar la història i de continuar les lluites d'altra gent anteriorment, no? I és un fil roig que continua i que afortunadament continuarà altra gent, no? Però, aleshores, aquell nucli de gent es va plantejar una activitat política de denúncia contra el silenci, no? Contra el pacte de silenci. I una forma de trencar el pacte del silenci era fer soroll. I aleshores se va utilitzar la fórmula de la propaganda armada. Val? Pues, contra una estació hidroelèctrica, contra una oficina bancària, contra tot això. Això per una banda. I per altra banda, jo crec que d'on van sortir les crítiques més serioses contra la intervenció d'ETA als Països Catalans va ser precisament de Terra Lliure, de l'MDT i de l'esquerra independentista en general. Perquè no era ni justificable des d'un punt de vista humà ni molt menys políticament. No? Aleshores, jo crec que el tema d'Hipercor pues, va ser molt dur. És a dir, per exemple, una persona que surt en el documental estava la vesprada del 87 estava sortint d'Hipercor. És a dir, en Hipercor, la gent que mor no eren agents de l'imperialisme, era poble treballador català. I aleshores, i qui fa la denúncia des d'un primer moment i de manera molt seriosa són precisament les organitzacions de l'independentisme català. Jo crec que és important tenir-ho clar. Ara bé, el que sí que fa l'estat espanyol és utilitzar tota la seva força que havia, diguem, havia fet múscul en Euskal Herria, per aplicar-la aquí. De fet, les unitats que intervenen majoritàriament estaven operatives en Euskal Herria. Però això no és una novetat tampoc. És a dir, per exemple, si repassen la història del procés de lluita per la independència d'Argelia, veus com l'exèrcit francès utilitza persones especialistes en la tortura que venien
de unas prácticas de aplicar la tortura sistemáticamente de Indochina, de lo que ahora es Vietnam, que no solamente la practican, sino que la teorizan, y actualmente es métodos de terrorismo. La documentación base que utiliza la CIA para aplicar es mecanismos de tortura, por ejemplo, en Guantánamo, están basadas en esa experiencia, ¿no? Y eso es un continuo. Que n'hi ha, y aquí era gent especialista, molt especialista en fer-ho i actuar, i ho van fer perquè prèviament havien arribat a un pacte de no intervenció d'ETA durant les Olimpiades. Més que un cos concret, el que és clar és que l'Estat espanyol utilitzarà aquells mecanismes que pensa que són útils per a mantenir la dependència dels països catalans. I l'únic mecanisme que tenim per a preparar-nos i per a que siga el més lleu possible és la mobilització popular. O sigui, allò important de l'acte que havíeu tingut a bé fer avui aquí no és que el Xavier i jo vinguem i parlem i contem la nostra història, és que pues, un grup de gent en un poble aquí, la Selva del Camp, siga més conscient, si cal, que assolir la independència del nostre poble, la tenint a l'abast, forma part de la nostra voluntat, però que enfront tenim un estat que és capaç de qualsevol cosa i que utilitzarà qualsevol cos per a fer-ho. És evident que el cos més preparat per la seva història és aquest, però si ha d'utilitzar i pot utilitzar qualsevol altre cos, ho farà. I si ha d'utilitzar la guerra bruta, ho farà. I si ha d'utilitzar la intoxicació, ho farà. Perquè porta a fer-lo així des del seu naixement com a estat. Aleshores, jo crec que hem d'estar preparats i preparades, i si no sé, un dia s'assabentem que un company, una companya del camp de Tarragona, no sé què, ui, el primer, anem a informar-nos bé què passa, perquè segurament, és a dir, per damunt de tot, la solidaritat en el nostre poble i el dubte sempre posar en qüestió el que faci un estat que està condemnat infinitat de vegades per tortures a nivell internacional. Infinitat. Perquè no solament en el nostre cas, és que per exemple, en el cas del director de Guncària, ha sigut condemnat en infinitat de casos a nivell internacional. I si no tingueu cap dubte que si han d'utilitzar-lo, ho utilitzaran. Per això, i dius, aleshores, no, aleshores el que toca és més solidaritat, més força entre nosaltres, més organització popular, més xixir, perquè és el mecanisme d'autodefensa. I si en una manifestació avui han sigut no sé quants milers i milers, pues a la següent han de ser més. Ese és el camí, penso jo. No? 80.000 dia l'organització, o no, la policia local, dia que n'hi havia, però bueno, milers i milers de persones, bueno, jo crec que ese és el camí, la solidaritat i saber què hem dit al carrer, que no estem davant d'un estat democràtic. Bé, Xavier i Toni, moltes gràcies per haver vingut, gràcies a tots vosaltres. De fet, quan sentim parlar a vosaltres, ja en som conscients, però quan sentim parlar i quan veiem el vostre documental, encara ens en donem més compte que no ens cal canviar una bandera, sinó que el que ens cal canviar és la manera de fer d'un país i buscant un país millor per nosaltres i pels que venen al davant nostre també. Moltes gràcies i fins la propera. Vinga, gràcies.